Moltes gràcies. Bueno, ara anem a canviar de palo i anem a cantar el velatori. Ja l'han cagat, llauraors. Bueno, doncs ho han de cantar tot. Els valencians, siguent tan cantaors, que li cantem hasta la mort. La tia Pepica la Soldaeta en conta que l'últim velatori ballat i cantat al poble de la Llosa de Ranes fou l'any 24. Com ja estava molt mal mirat, ja no cantaven als albaets o a les albaetes, els xiquets. La gent creia que cantant i ballant als monyicots es tornaven àngels i se n'anaven al cel. La veritat és que els xiquets són àngels de veres, morts o vius, són molts àngels, però passa com aquell que diu el nostre Senyor, diu, dejad que los niños se acerquen a mi, que cigarra i se rogeten a patal rebente. Bueno, sé molt tard. Seguim. I com ja estava el que estava dient, com estava ja molt mal mirat, ho feren a les afores del poble. Son pare de la tia Pepica li contava que quan tenia 14 o 15 anys li va ballar a una germaneta, li dient il·luminada, tenia 2 anyets quan es va morir. Ho feren a les afores del poble, en un magatzem, propietat de la família, olives, fotre, propietat de la família dels soldaets, allí cantaren i li ballaren a il·luminada i el velatori ja no s'ha ballat més en el tema de fer els velatoris als albats. A la Vall d'Albaida ens conta Mari la de Tarsi, del poble de l'Olleria, que sa abuela li contava que els xiquets o xiquetes que naixien i es morien en seguida, quan no estaven batejats, no es podien soterrar al cementeri. La gent diu que s'enterrava darrere de la porta de casa o darrere de la porta del corral perquè creia també que l'ànima del monyicot no se n'anava mai. Es posaven les seues pertenències i s'enterraven en això. Aquests costums venen des dels grecs. Els grecs ja practicaven tots aquests rituals. I després els xiquets, els albaets o albaetes, que havien nascut, estaven batejats i s'havien mort, els mateixos xiquets que prenien la comunió aquest any es portaven a soterrar enrotllat en un llençol blanc ple de llistes de colors. Normalment, quan feien el velatori, posaven el xiquet o la xiqueta damunt d'una taula en un llençol blanc que es deia el cadafal, es adornaven de flors, es pintaven els llavis de roig per a que pareguera que l'angelet estiguera viu i darrere del mortijol, que diuen a la part de Castelló de la Plana, o l'albat, posaven la Mare de Déu en el xiquet i l'àngel de la guarda, que és l'àngel que guarda els monyicots. La campana més menuda de l'església era la que tocava el cel-cel. El cel-cel era l'alegria quan se n'anava el xiquet al cel, que cantava la campana de l'albat. Bueno, doncs anem a fer 2 versions de la comarca de la Costera. Així a Montitxelvo també n'hi ha una altra versió, a la Vall d'Albaida. Doncs farem les 2 versions, que una és de la Llosa de Ranes i l'altra de Xàtiva, el velatori. I el velatori a l'albat, i el velatori a l'albat, xiquetet vol començar, que està ja tot preparat, i podeu anar ballant el velatori a l'albat. La cosa més dolça i fina, ai, la
cosa més dolça i fina, més que el millor pensament. A tots els presents es dol que estiga de cos present, la cosa més dolça i fina. L'alegria d'esta nit, ai, l'alegria d'esta nit, per a tots ens ha arribat. No ens la dona el vi, sinó del cel a l'albat, l'alegria d'esta nit. La mare i el pare ploren, la mare i el pare ploren, no ploreu per el xiquet que se n'ha pujat al cel i s'ha tornat angelet. La mare i el pare ploren. Ja no volen que vingam, ja no volen que vingam, i a cantar-li a l'alba, perquè diuen que és profà i caurem tots en pecat. Ja no volen que vingam. Molt bé. Moltes gràcies.